el blog anirà de com és una setmana preparant la mitja marató de Barcelona. Tinc diferents entrenaments durant la setmana, sóc una persona que treballa 8 hores al dia, tinc una vida completament normal com qualsevol altra persona. Veureu doncs, com organitzo la setmana en relació als entrenaments que me toca. Avui començo amb un entrenament d'Easy Run d'una hora, que són les 6:45 de la tarda. He treballat tot el dia i ara he arribat de la feina, vaig a canviar-me i surto a córrer. A més, avui vaig d'estreno de bambes, perquè ahir vaig anar a comprar-me unes noves bambes per córrer la mitja marató de Barcelona i avui les estreno. Són aquestes, les Nike, les Invincible Run 3. Sempre tinc molta por de passar fred i m'abrigo moltíssim i després tampoc tinc tanta fred. Però al moment de sortir de casa ho passo fatal. Crec que vaig massa abrigada, però prefereixo passar calor que fred. «22 minuts d'aquest Easy Run. Tinc una calor que va moure, m'he abrigat massa. I les bambes de moment van superbé. Primer entrenament fet. A aquesta hora d'Easy Run, com diu el nom, ha de ser un entrenament fàcil, o sigui que s'ha d'anar a un ritme baix, que no te pugin molt les pulsacions. He tingut moments en què anava massa ràpid i per tant s'ha d'afluixar. I res, m'han sortit uns 10 quilòmetres i mig en una hora i ja està, primer entreno de la setmana fet. Avui toca treball de cames, avui me toca anar al gimnàs a una classe de bootcamp, que és un tipus circuit, fa pensar una mica en CrossFit, però no és CrossFit. Però són unes classes que m'encanten, em van molt bé per treballar tota la força del cos. I la classe comença a les 6:30, estic aquí amb un trànsit que flipes, però no sé, mitja hora, he d'arribar a casa, canviar-me i anar al gimnàs. I la classe comença super en punt, a les 6:30, però el gimnàs està davant de casa, o sigui que hauria d'arribar bé de temps. Aquest és el panorama. Són les 6:08 i encara no he arribat i me queda un bon tall. Uah, és que no arribaré a temps, tio. Tinc 4 minuts per canviar-me. Ja està, me n'he d'anar. Normalment no és així, L'únic que aquesta setmana estic fent més hores de lo normal, perquè el divendres tindré festa i estic treballant les hores del divendres durant la setmana. I per tant, començo mitja hora abans i plego mitja hora més tard. Bueno, ja estic. Ai, que arribo a temps i tot.
classe feta. Uau, m'ha sentat increïble. Uf, ha sigut molt dur, molt. No em noto les cames, no sigui les cuixes, les tinc però bullint. Però ja està, dimarts fet. Bueno, avui és dimecres, avui toquen sèries, avui toca tornar als entrenos de córrer i ara us explicaré, no me'n recordo les sèries que toquen, però ara us ho diré. Com us he dit abans, avui toca fer sèries i no me'n recordo de com són les sèries i vaig a buscar el pla d'entrenament que tinc per mirar. O sigui, les sèries d'avui són 10 minuts d'escalfament, 7 vegades corrent 200 metres forts més 30 segons de recuperació, això 7 vegades, i per últim 10 minuts suaus de tornada a la calma. I ja està, per tant vaig a canviar-me i sortim. Tinc unes agujetes d'ahir al gimnàs. El cul em fa molt de mal. Bueno, doncs, tercer entrenament de la setmana. Comencem amb els 10 minuts d'escalfament. No sé, no siguis amb res. 200 metres a tope. 30 segons de recuperació. I tornem. Duríssim. Queden 2. L'última. Minuts de cooldown. Ja s'han acabat les sèries, han sortit 5 quilòmetres i mig quasi en 30 minuts i ara acabo de córrer el que me queda fins a casa i ja està. Avui som dijous, ja he acabat la setmana i ara tinc 4 dies de festa. Bueno, avui el que faré serà anar a una classe de spinning aquí al gimnàs davant de casa. Tinc moltes ganes d'anar-hi perquè és una classe que m'agrada molt, el professor és superguai, m'encanta. Avui és un dia que toca un entrenament diferent a sortir a córrer i per tant aprofito i vaig a fer una classe de spinning. Ara són 17:40. Canvio i la classe comença a les 6:30, l'únic que vull anar-hi una miqueta abans de les 6:30 per agafar una bici i preparar-me-la i tot, així que vaig a canviar-me i anem cap allà. He acabat la classe de spinning i he sortit corrents perquè plovia una barbaritat. La classe de spinning ha sigut brutal i he vist en Pol, que és el profe, que és una passada d'home, és supermaco i li ha fet moltíssima il·lusió veure'm i tal. Ara ja demà, que crec que demà a les 7 del matí aniré a classe
de bootcamp, el mateix que vaig fer el dimarts. I res, i ara a dutxar-me, a sopar i a dormir. Bon dia, avui som dissabte, avui m'he aixecat tranquil·la a casa, he estat netejant una mica i ara a les 10:30 hi ha classe al gimnàs d'aquí de davant de casa i aniré, són 3/4 d'hora de classe, per tant és bastant pim-pam. I avui és el que faré. Ara, aquesta setmana ja només queda un entrenament de running que el faré demà, que són 12 quilòmetres i ja estarà la setmana, o sigui que me preparo ara per anar en aquesta classe i veniu amb mi. Després d'anar al gimnàs hem quedat amb un company meu de feina per fer un cafè, per trobar-nos pel centre. La classe d'avui, els dissabtes al matí, normalment està patada de gent. Suadíssima cap a la dutxa. Bon dia, avui últim entrenament de la setmana. Toca la tirada llarga, són les 9:15 del matí i ara vaig a canviar-me i sortim a fer aquesta tirada llarga i s'acabarà ja els entrenaments per la setmana. En teoria avui toquen 12 quilòmetres, però crec que faré una tirada una miqueta més llarga. Normalment sempre m'agrada córrer amb mono i avui vaig amb un 2 peces, perquè potser per la mitja marató corriré amb 2 peces i vull veure a veure com em sento, perquè el mono m'agrada molt perquè no me molesta a la cintura, saps? De que se separin el top i el pantaló. Ja està. Bueno, ja estic en els primers quilòmetres i ja he pres una cosa, no 2 peces. Estic molt incòmoda amb els pantalons, molt. 6 quilòmetres.
quilòmetres i 7 quilòmetres fets. Uau! Bueno, estic molt bé, em sento superbé i ja està, última tirada llarga abans de la mitja marató. Doncs fins aquí el vlog d'aquesta setmana. Heu pogut veure com és una setmana entrenant per una mitja marató. Crec que hi ha molta idealització del running, de les mitges maratons, molta gent s'apunta ara a mitges maratons, però sí que és veritat que és una carrera que requereix de molta constància, de molta disciplina, de ser constant i res, com heu vist, doncs aquests són els entrenaments que segueixo més o menys durant la setmana i espero que us serveixi d'inspiració si esteu preparant una mitja marató. Córrer una mitja marató és una experiència brutal que recomano 100% i res, si heu arribat fins aquí doncs podeu deixar un comentari amb un cor de color groc i ens veiem en el pròxim vlog. Gràcies!